raget de sol. Un raget de sol m'ha dit que si el vull per companyia, a prop del meu llit vindria a fer-me llum cada nit. Jo li dic que vull dormir i el sol em desllevaria. A la nit la lluna voldria, el sol que vingui al matí. No sé pas si em coneix la tortuga, però veig que s'acosta pausada. Quan l'ensenyo un manat de lletuga, com més blanca, més desitjada. Quan la toco es fa la poruga, no diu gràcies ni adeu. Quan se'n va tot gronxant-se, em passa feixuga. Potser pensa, demà tornarà. Que vingui ja la primavera, que tornin les flors que tothom espera, tant si són blanques, grogues com vermelles, totes seran bones per les abelles, que em faran mel, tant que a mi m'agrada menjar-ne a l'hivern sobre una torrada. Nuvolet rosat, nuvolet color de rosa, que voleies dolçament, quanta bellesa regales des d'aquest cel de ponent. Els núvols guisos t'envegen i voldrien ser com tu, amb transparència de vidre, color de plàstic madur. Demana al sol que no marxi tan de pressa al seu ocàs, perquè mentre il·lumini la terra enamoraràs. Conillet, conillet que sota terra, conillet que sota terra pius estret, vine a mi que el camp és ample, vine a mi i una fruita pots collir. T'has cansat de collir pomes, t'has cansat de tantes pomes que has menjat. Ves al cau que el sol ja baixa, ves al cau i tornarem aquí si et plau. La cançó del poeta. Si jo fos un rossinyol cantant enamoraria. Si jo fos un follet del bosc amb les fades jugaria. Si jo fos un papalló totes les flors besaria. I si fos un nuvolet als cims més llunyans em perdria. Si fos un floc de neu al cim més alt lluiria. I si fos una fonteta gotes d'argent rasaria. Totes les poesies són de la Joana Raspall.